I avui precisament tenim amb nosaltres el president d'aquesta associació, Letres Comprometides, en Jordi Bonet. Bona nit. Hola, bona nit. Una altra edició del Cardeu per un món millor. Per què? Doncs perquè creiem que hem de continuar la tasca que fa l'associació, que no és altra que intentar promoure un canvi de consciència i de valors a la societat en la que vivim, perquè considerem que vivim en una societat plena d'excessos, on hi ha un excés de consum, una profunda crisi ecològica, i que sembla que ens costi redreçar i trobar altres alternatives, tot i que existeixen. I el que pretén l'associació és donar a conèixer aquestes alternatives. Amb aquest nom, Cardeu per un món millor, potser algú us podria titllar d'il·lusos. Què pot fer Cardedeu per contribuir a la millora del món? Doncs precisament les xerrades econòmiques i socials que estem organitzant en aquesta edició van encaminades a respostes concretes. Per exemple, la jornada que vam presentar divendres parlava de la banca ètica, de com els nostres estalvis poden servir per iniciatives que realment reverteixin en valors en la societat, en el medi ambient, en la cultura, en la societat civil, no tan sols en valors especulatius. I cal prendre consciència amb la jornada del que farem el dia 3 de juny a l'Esbarjo Verdi sobre els excessos que estem cometent amb el consum, tenint en compte que vivim en un món limitat, amb uns recursos limitats, i que sempre volem créixer, créixer i créixer. I pensem que potser caldria pensar una mica. Explica'ns una mica què podran fer els cardedeuencs, quin és el programa una mica del Cardeu per un món millor. Van començar el dia 18 amb una xerrada econòmica d'una associació que és molt potent a nivell europeu, que es diu ANATAC, que, tot i que tenen un bastant contundent, en realitat no és molt llarg, però el que pretenen és fiscalitzar els bancs, sobretot els bancs a nivell mundial, el Banc Central Europeu, el sistema financer, i promouen que caldria regular-lo molt més i no mitjançant l'actual llibertinatge que hi ha en les finances, que ens ha dut precisament a l'actual crisi econòmica que tenim. Després vam tenir el Joan Mele, que venia de Triodos Bank, que és una banca ètica que està a Barcelona. Avui precisament venim nosaltres, l'associació del Centre de Gent Gran, de parlar de consum, i el dia 3 finalitzem amb l'acte que li donem més importància, que ve en Joaquim Sempere, que és l'autor d'aquest llibre, de Mejor con Menos, que parla de les necessitats, l'explosió consumista i la crisi ecològica. Gràcies a l'Esbarjo i a l'Ajuntament, doncs vindrà aquest ponent a parlar-nos de Mejor con Menos, i després passarem la pel·lícula Nosotros alimentamos el mundo. A part del Cardeu per un món millor, l'associació Letres Comprometides, esteu posats en moltes altres coses. Comencem parlant de la tramitació de la iniciativa legislativa popular sobre l'ús dels transgènics, que també impulsa el Som el que sembrem. Com està ara mateix? Perquè estàvem pendents de la recollida de firmes, de si es portava al Parlament o no es portava al Parlament. Com està això? Doncs he de dir que, desgraciadament, la cosa doncs no ha prosperat. Es van recollir 105.000 firmes. Catalunya es va volcar, aquí a Cardedeu també va haver-hi una important recollida de firmes per part de nosaltres, per part també d'altres membres, o sigui, no és l'associació ben bé qui treballa aquí a Cardedeu, sinó que som un grup de persones. I desgraciadament, el passat dimarts, Partit Socialista, Iniciativa per Catalunya i PP van votar en contra de la iniciativa legislativa popular i, per tant, ni tan sols es va arribar a discutir al Parlament. Una cosa que creiem que és molt lamentable, perquè si bé que els transgènics mostren certa polarització, cal obrir el debat. No tan sols sí o no, sinó que hi ha que buscar punts d'entesa. El Parlament no ho va atendre així. Però vosaltres no havíeu tingut contactes amb els grups polítics, per exemple, Iniciativa, que podria ser un dels grups que podria haver recolzat aquesta iniciativa? Si us va donar alguna explicació? Iniciativa per Catalunya, en el Parlament es va votar en contra. Em sembla que, al igual que Esquerra Republicana, ells aleguen que, com no estava dintre del seu programa electoral, doncs la llibertat de votar, encara que estem tots dintre del tripartit, doncs poden votar a favor o en contra, senzillament, doncs. I a partir d'aquí, vosaltres teniu previst seguir amb... Aquí a Cardedeu, jo haig de dir, i així ho avanço també, que un grup de persones, un col·lectiu que ens hem unit per declarar Cardedeu lliure de transgènics i, sobretot, per promoure l'agricultura ecològica,
volem portar a través d'un partit polític, el que sigui, tampoc ens és indiferent, que Cardedeu promogui l'agricultura ecològica i que aquesta agricultura ecològica, evidentment, té que anar deslliurada dels aliments transgènics. I per això també farem una campanya, presentarem un dossier a tots els partits polítics perquè coneguin què són els transgènics i què és l'agricultura ecològica, i també farem diversos actes aquí a Cardedeu per demostrar que cap a on creiem que hem de tendir a Catalunya. Un dels altres temes que no podem deixar de banda és una altra iniciativa que, bueno, heu recolzat bastant vosaltres i que l'heu promogut bastant vosaltres, que és el tema de la xarxa social d'associacions de Cardedeu, la idea de coordinar tot aquest entramat d'associacions i entitats que hi ha, doncs, a Cardedeu. Com està ara mateix? Va fer una reunió? Quines conclusions van sortir? Doncs la reunió va anar molt bé. La veritat és que van venir 8 associacions interessades en la nostra proposta, que els vam enviar per correu electrònic. Els vam proposar fer un programari lliure. La veritat és que la gent va reaccionar molt bé, perquè pensem que el programari lliure el que ofereix és que totes les associacions poden participar i ho poden fer elles mateixes, però alhora també l'Ajuntament ha impulsat la plataforma Cardedeu Digital. Llavors, el que no volíem fer és dues vegades el mateix. I vam anar també a la reunió de l'Ajuntament. La proposta de l'Ajuntament és interessant, falta veure com es gestionarà. Va anar molt bé aquella reunió, pensem, però cal aprofundir més i veure si allò que està oferint l'Ajuntament és el que volen les associacions. Nosaltres ara, de moment, guardem, doncs, la bala a la recàmera per si l'Ajuntament al final no arriba a bon port. Doncs molt bé, esperem que seguiu portant totes aquestes iniciatives a terme i que sigueu també mereixent-vos aquest nom de Letres Comprometides, perquè veiem que esteu compromesos amb moltes i moltes coses i que per molts anys. Moltes gràcies.